heel traumatisch gevallen. Un canyís, però de caramutxes. Aquí s'hi posaven els budells quan faig les matances. I aquí damunt s'hi posaven una fuert de col, perquè si no és, veig aquestes rebebetes. Això el que fa fora dels budells. I s'hi posaven fuert de cols. I així, pues, tenien una taula per posar el budell d'esports. També serveix per secar figues, secar albercocs i coses d'això. Bé, com veus, el nou és molt senzill. Com veus, aquí tenc un de prim i un de llarg. I vaig i faig prim, llarg, prim, llarg, prim, llarg. Bé, així que ara posarem aquest i el nou és molt simple. Agafem la corda, en aquest cas, com ja vos he dit, és corda de porc. Se passa aquest per aquí. Aquest el tornem a agafar i estiram i estrenyem ben estret. Com veus, allà se mor de fa perquè hi ha un poc més de pressió, així que ara vos diré una manera perquè no el torni a passar. Si veus que vos fa això, pues, tornem a fer un altre nou igual que el que havíem fet. Bueno, com veus, ja tinc el meu canyís a punt, així que ara tancarem el nus. Tancarem les cordes perquè no surtin totes les canyes. Que això, pues, jo faig un nou igual a cada un i llavors es tanc jo. Aquest ja està fet, així que ara agafarem i farem un nou. Bé, així mos queda ben format i ben estret. I així, mentre utilitzem el canyís, pues, no se mor desfarà. A cada poble tenen la seva manera de fer-ho, la seva manera... Per exemple, hi ha pobles que utilitzen canya, hi ha pobles que utilitzen caramutxa, però nosaltres per els budells i això, tanmateix utilitzen caramutxa, perquè la canya en tenim poca i... I caramutxa n'hi ha per tot i és molt bona de trobar. Au, jo aquí faig un parell de nous per seguretat. Perquè mentre les utilitzem no vull que se m'afluixi. Trepoqui massa. I ara tirarem els fils. I antigament no trobaven res, m'entens? Perquè... no se podia aturar en aquell moment. I ara tampoc no s'hauria d'aturar de res, però bé. He pogut fer això i sí. Així que ara, amb ajuda d'unes estidores de podar, tèrem aquestes canyes per aquí. Bé, jo també m'he ajudat aquest bastó, perquè si no se me mou molt. I així no se mou tant si tens aquest bastonet. Ara el que hem de fer és, més o menys que ho té a tots a la mateixa mida, d'aquí d'aquesta part també i d'aquesta, i mos quedarà molt bé. Mirau, aquí com veus, tenim escordat tots els fils, el fil de porc, i com veus, ara tiraré tot això i podrem utilitzar per dia de les matances. Més o manco, tots iguals de tamany. Així que, a fer matances s'ha dit. Au, vinga, au, doi, adeu!